una colla d'amics que ens agradava molt fer muntanya i a l'hivern en particular feia molt esquí de muntanya. I tota aquesta colla d'amics que anàvem sortint, tothom tenia els seus respectius coneguts, amics o amics d'amics, i vam dir, hòstia, per què no muntem un cap de setmana i anem tots plegats a fer esquí de muntanya i els hi ensenyem com es posa la pell, com es puja, com es baixa, i fem una mica així, com un cap de setmana lúdic d'esquí de muntanya. Hòstia, doncs estaria bé, així doncs ens reunim tota una colla, ho fem tot de cop, i tothom qui no en sap, doncs a la vegada podrà aprendre una miqueta. I bueno, doncs aquesta idea va anar agafant forma i ens vam reunir doncs 5 o 6 companys i tots vam dir, va, anem-ho a fer bé. Va ser un èxit brutal, la gent s'ho va passar superbé, nosaltres també una sensació molt gratificant de fer-se cap de setmana. I bueno, allí vam començar a notar alguna cosa, no? Vam dir, hosti, això ens ha marcat. Vam anar repetint, fent més excursions, marcant uns objectius, vam anar canviant les temàtiques, i aquí diguéssim que és l'origen del projecte. Vaig notar com organitzar aquestes sortides cada cop m'agradava més, m'implicava més i em proporcionava una sensació de plenitud doncs, que la feina del dia a dia no tenia. I a poc doncs, això em va anar fent abocar més i més temps lliure al projecte Balmes Blancs i en paral·lel l'empresa on estava les coses no anaven gaire bé. I això va fer que jo em anés plantejant que igual era el moment d'intentar fer el salt i apostar-ho tot al projecte que realment m'omplia i provar de tirar això endavant. Partim de, en el meu cas i la del Marc, una formació acadèmica molt tècnica, en el camp de l'enginyeria industrial, veiem que no ens sentim plenament realitzats en aquesta feina. Que el que ens agrada i ens surt de dins és el tema de la muntanya. I amb Balmes Blancs el que busquem és, també a nivell personal, tendir cap a això. Actualment Balmes Blancs és una associació que organitza el que anomenem experiències temàtiques de la natura. I el que intentem doncs, és barrejar un esport, una disciplina esportiva, amb un indret, la coneixença d'un indret, lligada a una temàtica. I aquests tres focus són el que dissenya un cap de setmana. Aquest refugi abans estava tancat, havia funcionat, el van deixar i ara doncs, un altre cop l'hem tornat a agafar nosaltres. Doncs vam dir, aquí podríem fer una visita al despoblat de Santa Creu, podríem fer una ruta per les trinxeres de la Guerra Civil i vam repetir un altre cap de setmana aquí dalt, amb el mateix refugi, però amb la temàtica de la fotografia. I al fer aquesta segona immersió aquí a la vall, va ser quan tant nosaltres com la gent del poble o l'Ajuntament, hòstia, i aquest refugi no li podríem intentar treure una miqueta més de partit, perquè és un lloc que està a la mar de bé, que s'adapta molt a les sortides Balmes Blancs. Llavors, tenir un refugi o un petit alberg gestionat per nosaltres, doncs encara que fem coses tot arreu, pot ser com un nucli, un centre neuràlgic, des d'on Balmes Blancs podrà doncs, desenvolupar-se més. I des del maig d'aquest 2013, doncs que Balmes Blancs, a part de les activitats, també gestionem el refugi. Fer allò que creus i que se't vegi, no? Transmetre allò que els teus, el que a tu t'agrada, no? El que seria apropar-se a la natura, la convivència, l'aprenentatge, i tots aquests valors units doncs fan que sigui tot una experiència, no? I aquesta experiència que tu et fa ser feliç, t'agrada compartir-la amb la gent. El ganxo, la tanca, quedi la part exterior. Per tant, a mi una de les coses que més m'ha agradat sempre de Balmes Blancs és la proximitat i que es demostren que això que estan fent els hi encanta. Tenen passió per la muntanya, per la natura, i això a la gent que no està acostumada enganxa i encanta. El que més força ens ha donat és sempre la sensació quan acaba el cap de setmana i fas el comiat i notar que la gent allò ha significat quelcom per ells. Això és l'energia que ens fa seguir endavant i que notem que és això, no? Jo sempre tinc la sensació, no?, que estic aquí al Pirineu, hòstia, hi ha aquell airet, estar dins un bosc, pujar un cim, arribar a dalt de la muntanya, veure el paisatge. Ostres, et dona alguna cosa
que a Barcelona o una ciutat no tens, jo crec que és diferent. Hi ha algú que et commou, no?, mínimament. I jo no conec ningú que no li passi. Aquí la natura i la cultura no han sigut coses prioritàries en aquesta vall. Jo suposo que no és cosa d'aquesta vall única, que per tot arreu passa el mateix. El món rural, el que la gent feia fins ara era intentar subsistir, viure. Llavors, la gent jove que ve ara, penso que tenen una educació diferent de la que vam tindre nosaltres. Són gent amb una sensibilitat mediambiental, té una sensibilitat cultural i són gent que els agrada conservar les coses com són. Més enllà d'un paisatge bonic, d'una fotografia, doncs hi ha moltes coses a aprendre de la natura. Com s'ha originat tot això? Com s'ha creat el Pirineu? Quins orígens té? Diguéssim que hi ha moltes coses a aprendre darrere la muntanya. Volem que Balmes Blancs aporti un valor afegit potent que realment puguin acompanyar d'una persona que ja sigui del lloc o que té molts coneixements sobre un tema concret i pugui entendre i viure el per què. Moltes sensacions. Molt content, molta emoció, també por, temor, dies més optimista que altres, però jo crec que és part de l'aposta, no?, passar aquesta època. Intentem dosificar aquest risc, diguéssim que hi ha companys com el Marc que han deixat la feina i estan plenament apostant per això, i altres que ho anem fent de manera progressiva amb la idea que es vagi fent aquesta transició i veure si és possible, doncs, que tant ja siguin un, dos o tres, puguem arribar a aquest punt que ens proposem. Abans treballaves, feies la teva feina, més o menys satisfet, i després sorties i tenies la teva vida personal. En canvi, ara tot es barreja, perquè la meva vida personal en gran part doncs, també és estar aquí, viure en el refugi. Abans era el meu hobby, i pensar que aquest hobby jo el pugui valoritzar perquè sigui la meva forma de viure, t'aporta alguna cosa això que no ho tens si vas seguint el camí més conservador, no? Busquem més aquesta plenitud, més aquest sentir-nos bé amb el que fem, més estar contents cada dia fent això i no treballar molt per estar bé un mes a l'estiu. Jo espero que siguem fidels als valors actuals, és a dir, que l'amistat entre els tres es mantingui intacta, que els valors que ens van portar a crear aquest projecte segueixin vigents i que siguem sent nosaltres mateixos, amb el tracte amb la gent i seguim doncs, estimant la natura, estimant el que fem. No crec que canviem molt, això és el que espero. Els trobo supervalents. Tens una trajectòria i tot el que suposa deixar allò que portaves fent, que a més, en aquest cas, coincideix amb el que és lo socialment més corrent i a vegades fins i tot lo correcte, no? per seguir un somni. No? Si fem això, ha de ser sempre per seguir uns certs valors. Volem ser qui som sense aparentar i no aparentar, ser francs, no? Això era un. Un altre era el d'il·lusió, alegria, positivisme, no? Si estem aquí és per ajudar-nos, per animar-nos, per transmetre-ho això a la resta i per fer una aposta que sigui des del punt de vista de ei, anem-nos-ho a passar bé i anem a pensar que això funcionarà. Tant hi tinc a perdre. Si al final totes les parts bones de tenir una feina estable, segura, amb un bon salari, d'un dia per l'altre se'm va anar tot en orris, no? Doncs fet i fet me la jugo i intento fer alguna cosa que realment m'agradi. Crec que quan la gent agafa aquesta via de dir ei, jo em vull desenvolupar fent el que a mi m'agrada, és quan realment es pot crear coses bones i quan realment aportes a la resta de la societat quelcom, perquè tu vius allò que fas.